famílies, avui el que us explicaré és com fer un cotxe eòlic, és a dir, que es mou amb el vent. Mireu, com aquest. Per poder-lo fer, l'apartarem. Els materials que necessitarem són un cartró, en aquest cas és reciclat d'una tapa de cereals, dos pals de broqueta, aquests típics de pinxo, unes canyetes, dos canyetes, quatre taps de plàstic, d'aquest per reciclar-te, un got i fer-lo, tisores i un llapis. I si teniu plastilina, plastilina. I si no, la plastilina casolana que vam fer fa uns vídeos anteriors, aquesta és la que utilitzarem. Primer de tot agafarem la canyeta amb el llapis i posarem la canyeta sobre del cartró. En aquest cas, el meu cartró fa 10 per 15 centímetres. D'acord? Llavors el que farem serà posar la nostra canyeta per sobre i un dit de distància del cartró a la canyeta per dos costats, el marquem i el retallarem. Posarem les dues palletes juntes i amb la mesura que hem fet aquí d'una, tallarem les dues, ara que jo la pugui veure, i amb una en farem les dues. Ja tenim la nostra canyeta feta tallada. Ara el que farem serà a la part que és lletja del cartró i posarem les canyetes enganxades amb paper de cel·lo. Llavors posarem una a cada punta de cartró i posarem cel·lo als dos costats de la nostra canyeta. En aquest el posaré a tots dos, veieu, perquè quedi ben subjectat a tots dos costats. Aquí, i en aquest li posarem només amb un. Vosaltres ho poseu també amb els dos perquè se us aguanti millor. I ens ara heu de mirar que quedi una mica recte, que si se'ns queda tort, llavors el cotxe també ens anirà de tort. Posarem una mica recte i ja tenim les nostres canyetes posades. Ara el que farem serà agafar el pal de pinxo i el passarem de broqueta, el posarem per dins de la canyeta. I hem de deixar dos dits amb dos costats de la canyeta, ¿vale? Perquè això ens farà que ens rodi el cotxe. Posarem dos dits, posarem dos dits, marcarem, traurem la broqueta i amb la senyal que hem fet d'aquí del nostre pal, que és en aquest costat d'aquí, doncs hi posarem els dos pals de pinxo. Aquí necessitareu ajuda d'un adult perquè costa una mica i tallarem la broqueta. Ja la tenim tallada. Ara el que farem serà posar-lo a dins de la canyeta i ja el tindrem a dins posadet. El següent que hem de fer és, el girarem, ara ja el mirarem cap amunt, val? És posar la nostra cabina, la nostra part del cotxe. Agafarem un got. Podeu decorar els gots, podeu decorar el cartró, podeu fer com vulgueu, ¿vale? Ja us ho faig al model senzill. Si teniu cola, podeu enganxar amb cola, perquè ara el que farem serà enganxar el nostre got aquí a la part de la punta del cartró. I en aquest cas agafaré cel·lo, i posaré el cel·lo, el doblegaré per amb les dues bandes i posaré en el got, i del got el posaré en el cartró, d'aquesta manera, veieu? I el cartró el got l'hem de posar en la punta del cartró. I ja tenim la nostra part del cotxe fet. Ara què faltaran? Les rodes, val? Nosaltres, jo aquí ja hi he posat la massa, si teniu plastilina és posar-hi plastilina a dins, i jo en aquest cas he posat la massa de plastilina casolana que vam fer, és una mica més tova que la plastilina normal, però si la deixem en el sol, a fora, se va endurint. Ara el que faré serà posar, veieu, com si fos la plastilina, a dins del nostre tap. I ja tindrem les rodes del nostre cotxe. I l'únic que necessitarem serà posar les nostres rodes en el nostre cotxe, d'aquesta manera. I ja tenim el nostre cotxe eòlic muntat. Si ara el girem i el posem i posem que quedi ben obert
I comencem a bufar. Preparats? Llestos? Ja. Espero que us hagi agradat i fins una altra. Adéu, famílies!